tres mundials, dos Dakars, i a partir d'aquí continuar treballant per anar portant èxits al nostre equip, a l'esport, al país, i bé, intentar doncs, que la gent disfruti de les nostres victòries i anar fent afició. Dakar per mi és una filosofia de vida ja, no? I s'ha convertit doncs, que la meva vida gira al voltant d'això, i bé, i de moment ja treballant per aconseguir un tercer. Bé, normalment a les 9 és l'hora que ens anem cap a esmorzar i ens reunim tota una colla d'amics, que la gent va variant, hi ha dies que ve un, hi ha dies que ve els altres, i anem a l'estop, que és una granja de viar, perquè antigament estava posada davant de l'únic estop que hi havia al poble, i bé, i és un moment distès del dia. Gràcies, Maria Àngels. Això és un entrepà de pernil i formatge, que normalment és el que esmorzem, el que esmorzo jo aquí, no? I, bueno, tinc una mica de dieta establerta. Me la salto molts dies. Per sort, la meva moto corre igual. Hagi menjat faves que hagi menjat pa amb tomaca, no? Però sí que no podem fer excessos i hem de mirar una miqueta amb el que mengem. Érem tan cabres que a casa meva em van cridar l'alto i tot per seguir els envejos. No, ara surten coses que no, ja les tenia oblidades ja quasi bé, no? Són la Maca i el Puni, els dos rottweilers que ja és la segona generació de rottweilers que tenim, i la veritat que són dos gossos que, a part de fer la funció de guardar la casa, doncs són molt carinyosos i bueno, doncs me'ls estimo molt. Anem! Bé, doncs això que aquí on ens trobem és el taller on habitualment doncs, el David deixa les motos a punt. Antigament hi havien hagut els animals, hi havien vaques, i bé, amb el pas dels temps doncs, ha anat canviant, i vam començar tenint un taller molt petitonet on jo mateix m'arreglava les motos i m'ajudava el meu pare, a passar doncs, a tenir un petit taller de competició on tenim dos mecànics. Són quatre tipus de motos que tenim, i tenir aquestes motos sempre al dia perquè quan es necessitin doncs estiguin sense problemes i es pugui fer un entrenament doncs efectiu. Jo treballava de mecànic de camions, i un dia em va trucar i em va dir, ostres, diu que mira que vull ampliar una mica això i tal, diu, aviam si t'interessaria. Va dir que no, va dir que no li interessava, De primer vaig dir, no, vaig dir, hòstia, deixa'm-ho rumiar. I no, vaig dir, hòstia, ho he de provar, si el que m'agrada són les motos i la mecànica, doncs, i mira, ja farà 4 anys. 4 anys, sí. M'he intentat envoltar de gent del poble, que coneixes de tota la vida, que hi ha bona relació, doncs, bueno, continuar estant dins l'entorn on hem estat sempre, i bueno, doncs, sempre, doncs, si del que fas tu, doncs, hi ha tota una sèrie de gent que se'n pot aprofitar i em pot treure un rendiment, doncs sempre, doncs, m'agrada, no? Que jo em sento molt orgullós de ser d'on sóc, no? I sóc de Vià, sóc berguedà i català també, no? Llavors, l'únic que he intentat fer doncs, és no amagar-me de res de tot el que forma part del meu entorn, sinó al contrari, no? Com que me'n sento orgullós, doncs ho intento ensenyar-ho, ho intento donar-ho a conèixer a la gent, i intento doncs, que la gent conegui aquest raconet de Catalunya on visc, no? Bé, i això és una mica ja la part de material meu, no? De bosses i de tot el material que necessito per les carreres, de roba, d'equipació per fer diferents esports. Bueno, és una mica la part que no ensenyo mai, no? Perquè sempre està més desendreçada, no? Aquí hi ha tota l'equipació d'anar amb moto, que, bueno. I aquí, doncs, bueno, com veieu, sempre les bosses a punt de marxa perquè ens passem molts dies fora. Precisament la setmana passada vaig estar a Àustria tota la setmana i encara no l'he desfet, que demà ja me'n torno a anar, i doncs ja és treure la roba bruta i posar-n'hi de neta, però hi ha una part de la bossa que ja no es desfà mai, no? La calor encara, però el fred sí que
tot el tema de la roba s'ha d'anar alerta, no? Perquè són coses que ara per sort hi ha uns materials i unes robes molt, molt bones, no? Que uns anys enrere l'apartat de, del fred era, molestava molt, no? Sí, un merxut bastant important. Roba de carrer no, la roba de carrer me la rep. Fins ara, fins aviat. I ara, doncs, la primera volta per mirar que tot estigui ok. Pràcticament el primer entreno així una mica seriós després del Dakar i el terreno magnífic avui, no? Nosaltres hem d'entrenar sempre plogui, faci calor, però quan agafes un dia amb aquestes condicions, sense fred, sense sol, amb un terreny humit així, doncs fa que es disfruti molt. Amb la moto pensa que hi passem moltes hores, no només en carrera, sinó d'entrenaments. Inclús hi ha gent que hi parla, no és el meu cas, no? Però sí que crees un vincle amb la moto, doncs és com la teva companya de viatge. Pensa que l'any estem fent al voltant d'uns 30.000, entre 30 i 35.000 quilòmetres de, per deserts, de competició amb aquestes motos, no? Per tant, doncs, hi ha un vincle pues, important. Bé, estem al Berga Resort, a les instal·lacions del càmping de Berga i un gimnàs doncs, que és jo, on jo habitualment faig l'entrenament físic, juntament amb el Pau, que és el meu preparador. El que busquem és una posició molt similar a la competició que ell es troba amb la moto i intento desfocalitzar la seva atenció, no? El faig mirar endavant i ell ha d'intentar aguantar la pilota que no caigui damunt del manillar. Així ens acostumem a treballar amb possibles entrebancs que ell es pugui trobar en competició. És una cosa que omple molt, no? D'estar amb algú que aconsegueix els seus objectius i que el treball que tu estàs fent doncs, que es veu reflexat en algun lloc, no? Hola. Hola. Pep, com anem? Bé. Bé? Sí. Pugut molt avui o no? No, molt poc. Molt poc, bé. És un panxa plena, ja. Sí. Nosaltres anem a sopar. Bé, que aprofiti. Hola, gent. La Caral Poder és la persona que li toca el sacrifici de tot plegat més de prop, no? No pots fer tot el que voldries, no pots sortir el cap de setmana, no pots anar on tocaria, estàs de viatge, són molts dies que estàs fora, tot això doncs ella és la que ho pateix més en primera persona, no? Quan ve aquí té ganes de desconnectar i després no se'l pot parlar massa de molt, eh? Normalment parlem d'això, del que passa al poble, bàsicament, què ens ha passat a nosaltres i al final de festa, del sopars, sempre acabem parlant de les batalletes de quan érem petits, no? I acaben sortint sempre les mateixes històries. El Marc, el bo que té és que no ha canviat. Abans anàvem a escola, podíem anar a veure algun examen si el trobàvem abans de fer-lo i ara te'l trobes pel carrer i pots parlar de les coses igual que abans. No, sempre ens hem entès molt bé, però molt divertit el fet de quan ets jo una mica més rebel, et trobes amb el que és una mica més veterano, entre cometes, llavors tenim situacions divertides, quan ell portava una arrencada un dia li vaig arrencar. I li vaig prendre el mocador que havia al coll i també va volar. Sí. Sí que quan estàs fora trobes a faltar aquestes estones, no? D'estar relaxat, d'oblidar-te dels problemes de la feina, d'oblidar-te una mica de lo que és l'entrenament, de la competició del dia a dia i bueno, és una forma de desconnectar com ho és per tothom, no? Jo crec que el fet de guanyar una cosa tan important com és el Dakar i passar a ser una persona relativament coneguda, doncs hi ha moments que és relativament fàcil, no?, de que et perdis una mica, no?, i crec que gràcies a tenir un entorn com el que tinc, amb uns amics de tota la vida, amb una gent, doncs, de sempre, amb un ambient rural i vivint on vivim, doncs crec que és una mica ajuda que toquis més de peus a terra. Llardo.